Les persones volen contar històries. Ho necessiten. Històries que s'ubiquen en un context, en un lloc, en un temps. Per això, mai faltaran les representacions teatrals. Així ha sigut sempre i així ho seguirà sent. Des de 1911, les dones i els homes de Quart de Poblet han pogut assistir a esta ancestral cerimònia on s'expressen els sentiments d'una comunitat enfront d'eixe altar que és l'escenari. Des de la foscor de la platea, l'espectador pot escoltar, contemplar i emocionar-se. En cada cita amb les arts escèniques, el públic pot recrear-se amb allò que es representa. Amb una arquitectura modernista impregnada de l'esperit de les velles corrales de comèdies del segle d'or espanyol, el teatret acollí les inquietuds culturals dels aficionats a la música i al teatre. El discórrer dels anys anà modificant la seva fisonomia. Els intèrprets s'esforçaven per captar l'atenció dels espectadors i aconseguir trencar la possible separació entre l'escenari i el públic. Però este sorprenent recinte, amplificador de sons, paraules i expressions, aportava moltes coses més a esta societat. Per les seues taules caminava la generositat de l'experiència, s'olorava la il·lusió d'una joventut apassionada, s'escoltava el cruixit d'una fusta que es desgastava i es rebia l'aplaudiment dels grans èxits artístics. Era el cor latent d'una societat en contínua evolució. Des del pati de butaques fins a la cassola, tot un poble durant un segle ha gaudit de la música en directe i ha contemplat l'acte efímer del teatre.